Podràs dedicar-te a les arts, si creus que valen la pena. A la mineralogia, si gaudeixes de mal de pedra. O a la botànica, si t'atrau l'herba. I si tot això no t'agrada, no faltarà en casa i no es per distreure't. O la poètica, distracció de la vela i de la manilla. Podràs fer junta i discutir reglaments. Podràs ser sambús sense ser sambús. Fer alguna revolució per distreure't. I com no tindràs burgesos a qui anar-los a trencar els vidres, podràs trencar les copes fraternals brindant per l'escudellòmetre. A mi m'assassinaran. Ja sé que m'assassinaran. Tots els grans volen assassinats pels petits. Ens volen rompre els comptadors i les canyeries. Volen engegar els fideus. Ens volen inundar la ciutat. Però jo nedaré sobre el caldo. L'esperit de l'inventor sempre neda sobre el caldo. I si la mano oculta em busca, que em busqui. Jo a fer via i a complir la meva missió. Perquè el dia que jo mori s'haurà acabat l'escudella. No ho sé. L'altre dia ho vaig pensar. Estava pensant en quina impressora comprar-me i em vaig adonar de tot. De tot el que significa que és mono, de tot el seu sentit, de per què serveix, de per què s'ha creat. I em vaig adonar de tot. La vida, molt atenta, la vida és com comprar una impressora. Sí, a tu et diuen que només estàs comprant una impressora, però en realitat estàs comprant moltes coses més. Estàs comprant fulls per a la impressora, cartutxos de tinta per a la impressora, un programa de software per fer-la servir, i estàs utilitzant milers i milers i milers de neurones per decidir què vols imprimir. Et diuen que estàs comprant una única cosa, però en realitat n'estàs comprant moltes més. Bé, en realitat, la vida és com comprar qualsevol cosa. Et compres un cotxe i acabes pagant la passada del pàrquing, els peatges, les reparacions. Et compres una casa i acabes pagant la llum, el gas, els mobles, l'assegurança. Totes les coses que compres t'obliguen a recomprar i les coses que recompres t'obliguen a recomprar. I això mai no t'ho. Bé, i així és la vida. La vida te la venen que és senzilla, que és barata, que és gratis. It's free. Et diuen que només has de néixer. Però a partir d'aquell moment has de tenir tants somnis, has de tenir tants fracassos, has de comprar milers i milers i milers i milers de coses, entre elles una puta impressora. Bé, ara, mentre us estava explicant aquest fet, m'he donat compte que la vida seria molt més fàcil, molt més xula, si tingués aquests botonets que té al bord, aquestes fletxetes que serveixen per desfer canvis. Perquè quan tu haguessis fet un error que no has volgut fer, o que trobes que has fet malament, ràpidament prendies aquella fletxeta i mai l'hauries fet. I no només podries esmolar l'últim error de la teva vida, podries anar als 30 i no acceptar aquella feina, als 22 i no dir-li a ton pare que era un imbècil, als 18 i no haver fet aquella carrera, als 14 i no haver fet aquell petó, als 12 i no barallar-te per una xorrada, als 8 i no aixecar la mà a classe, als 5 i no pixar-te al parc, i fins i tot el dia que vas néixer i probablement no néixer. Però això ho sé, no pot ser. Així que el millor que pots fer és no comprar la puta impressora,
perquè si no compres, la puta impressora t'estalviaràs tantes i tantes coses, tants i tants mals de caps, que un dia pensaràs, vaig fer molt bé. Gràcies.